una quarta posició però que és com un triomf. El Muñoz Tortosi i Kiko Vallespi fa un balanç molt positiu de la participació a la Valgotno, una de les competicions sobre neu més importants de la temporada, que es va disputar durant 9 dies en diferents etapes. Va participar en la modalitat de vuit gossos sprint contra els millors muixos del món. La satisfacció moral de, de veure que els gossos responen duna manera increïble perquè havíem pogut entrenar en guany molt poc en, en neu, vam entrenar només el cap de setmana abans i van començar els primers dies de carrera los cinquè, los sisè, los cinquè fins que al final les últimes etapes la penúltima va quedar el tercer i l'última vam quedar los primers però la, per a mi la magnitud de, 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 de la victòria d'este últim dia és contra qui, contra qui corria, no? estava l'últim campió del món de neu i l'últim campió del món de, de terra eh, jo l'any passat vaig poder participar en este mundial, vaig quedar quedar cinquè i quedar davant de, de, del que va guanyar el Mundial l'any passat on vaig anar jo, doncs, te demostra que, que, bueno, que, que hi ha un treball molt ben fet, un gran resultat que contrasta amb la realitat, ja que tot i tindre plaça per disputar el campionat d'Europa del pròxim 26 de febrer a Noruega, no hi podrà competir perquè no compta amb el finançament necessari per cobrir les despeses del viatge i la competició. Jo l'ideal que s'ha sigut ara, després de veure que érem un equip que anàvem a més eh, i que estàvem guanyant a gent molt bona, pues, fer el que fa esta gent molt bona, que és uh, des, ja pràcticament des d'aquí de, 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 de la xapel dels Alps ja uh, agarraven les maletes i se n'anaven cap a Noruega, són 2.500 quilòmetres d'anada, més l'os de tornada, més l'estància allí, i, clar, però això a mi em sembla mal... Aquí qui diu com a entrenador també d'atletisme que he sigut, sé el que costa aconseguir un estat de forma òptim, i aquest estat de forma òptim que nosaltres teníem ara a la caba esta cursa, doncs, bueno, l'hem tingut que perdre. Després d'uns dies de descans, ara es prepara per al Campionat d'Espanya sobre terra que es disputarà al Pla de Beret el 12 i 13 de març.